Bueno, ens hem vist afectats per no poder-nos comunicar en persona com fem sempre, perquè sí que és veritat que l'energia que genera en grup estant junts no és el mateix que com ho hem fet, no? Perquè jo sí que els hi he fet vídeos amb les formes que fem de tai chi, els escalfaments, he estat en contacte amb ells setmanalment. Com a grup no ens ha afectat perquè hem estat en contacte, però sí pel descontacte físic, que és el que ens nodreix a tots. Ens hem reinventat en vídeos que jo els he enviat per WhatsApp, en formes una mica més condensades o més amb no tant moviment perquè els espais són petits. Explicant-me a ells el que feien i com els hi anava de bé. Molts d'ells han enganxat a les seves parelles fent o marit i muller, que només ve un o ve l'altre, ho han fet plegats, molts ho han fet amb els fills. Vull dir que el fet d'enviar-los els vídeos ha servit perquè tinguin més contacte amb la família en aquesta horeta, que jo els hi demanava que almenys 2 cops per setmana, igual que aquí, que molts ho han fet cada dia, poguessin fer la forma i poguessin treballar plegats. Bé, tornar a la normalitat nosaltres ho hem fet abans de poder entrar en el mas per una demanda del grup, no? Perquè tot i que ells, com he dit abans, feien les classes a casa, però sempre diuen que el fet que jo estigui al davant i que estigui amb ells es crea una altra energia i una altra situació molt més beneficiosa per ells. Aleshores vam fer una trobada aquí davant del mas per veure'ns, perquè jo també estava molt enyorada. Estava molt enyorada del grup. Aquesta és la veritat, de les persones. Som com una família nosaltres, aquest grup de tai chi, portem molts anys plegats. Aleshores, un d'ells va dir per veure'ns, i jo vaig dir que tinc moltes ganes de veure-us, fem una trobada ni que sigui. Ens vam trobar 15 dies abans de poder entrar en el mas i ja em varen proposar, sisplau, fem classe, i jo vaig dir que vale. I llavors vam decidir fer-ho aquí fora, davant del mas, i ho hem fet 4 sessions, 5 sessions hem fet davant del mas, que també ha estat molt bonic. I bueno, la normalitat ja la tenim. Hi ha alguna persona que pel seu estat de salut encara no ha començat, que vol començar al setembre, a veure com anirà tot, però bueno, la normalitat nosaltres ja la tenim. Menys el grup del vespre, que com que també tanca a les 8 al mas, i alguns són fora perquè tenen dues residències que han aprofitat per marxar. El grup de la nit l'hem deixat parat, però el del matí funciona ja normalment. Que estem a la normalitat nosaltres.